El 14 de maig Andorra deixa d'estar a dins del Bureau, és a dir, de la mesa del Consell d'Europa, a la que vam entrar al maig del 2011 i a partir d'aquí el meu compromís s'ha acabat, però ja està. De totes formes, ha estat una experiència extraordinària i crec que, en tot cas, Andorra ha sortit ben parada del que s'ha fet. Dit això, espero que es pugui continuar treballant amb la mateixa línia. Jo crec que caldria d'entrada molta més implicació per part del govern. Durant aquests 20 anys s'ha de reconèixer que s'ha participat en alguns dels grups de treball, però no amb tots, i sobretot hi ha un treball d'explicació que s'hauria de dur a terme i sobretot d'explicació i de necessitat. Jo fora partidari, i és un dels temes que s'està tractant al Consell d'Europa, d'una introducció a les escoles a nivell d'història. En el cas d'Andorra s'està començant a fer i és una de les demandes que es fa des de les pròpies comissions de treball a Estrasburg. La Unió Europea hi és. Nosaltres no estem ni al marge, és a dir, estem a dins de la Unió Europea. Fa molts anys que estem aplicant sense contrapartida, és a dir, sense negociar, com aquell qui diu, normativa de la Unió Europea. El lògic és que hi hagi un acord, sigui el que sigui, però posant en clar com ens situem davant de la Unió. I de moment no s'està plantejant el ser membres o no, però el govern ha iniciat els contactes per tirar endavant un tractat d'associació i ja veurem com s'acaba. Jo crec que s'ha tardat molt, però ja era hora que es tirés endavant.